Ara us deixarem amb el resum setmanal de la Copa Col·legial perquè demà a les 8 de la nit, ho sentireu, hi ha un bon partit a Penitents, al pavelló del Col·legi Joan Maria Sagarra, Vedruna Àgora. Ara us passo amb el comentari que ens han passat avui. Fins ara. Josep Maria, Ràdio Gràcia, un plaer parlar una setmana més amb vosaltres, informar-vos de novetats de Copa Col·legial, però en quant a partits no us podem informar absolutament de res perquè no hi ha res, no hi ha hagut ni un partit, estem molt tristos. Aquí a la Copa Col·legial no hi ha hagut partits, però avui sí, avui tornen, avui ja hi ha vuitens de final, partit inaugural de vuitens de final Sant Gervasi i Mollet contra Jesuïtes de Casp a les 6:45 a Mollet del Vallès. Bueno, molt bon partit, sens dubte. Tots els partits de vuitens de final seran grans partits, estem convençuts. I això ja es reactiva, perquè demà ja hi ha 2 partits, divendres 1, la setmana que ve 10 partits, tots els dies hi ha partits la setmana que ve, inclosos dissabte, perquè dissabte tenim la Peque Copa Col·legial, que és la millor competició escolar d'Europa de minibàsquet col·legial, que es farà, com vam dir, el 23 de març a l'Escola Claret, a partir de les 9 del matí. T'esperem allà, Josep Maria. A partir de les 9 del matí fins les 5 de la tarda, tranquil·lament. Vull dir, ja tindrem creps, també gràcies a la food truck Salado i Dulce de Carolina. O sigui que serà un esdeveniment brutal, amb rècord d'equips, ja hi ha 32 equips confirmats, de 23 escoles diferents, moltes de les quals debuten per primera vegada. A destacar que juga, per exemple, una escola nova, que no havia jugat mai, que és el Pau Casals de Gràcia, així que un motiu més per venir a l'esdeveniment, i moltes més escoles noves. Un total de 23, com dèiem. I un altre esdeveniment imperdible que no et pots perdre, Josep Maria, és el que passarà demà a Vedruna Gràcia a les 8 de la tarda, perquè estan calentant l'ambient, ben calentat per això, estan calentant l'ambient perquè s'ompli Penitents. S'ompli Penitents, és el pavelló de Vedruna Gràcia, Penitents, que deus haver anat infinitat de vegades. Doncs demà, a partir de les 8 de la tarda, a les 8 de la tarda, Vedruna Gràcia contra Àgora International School en un partit brutal, partit brutal. Doncs bé, això és una mica les novetats en quant a partits, i després, també explicar novetats en quant a sponsors, no? És que nosaltres cada vegada tenim una ristra més gran de patrocinadors, de col·laboradors a la Copa Col·legial. Avui hem afegit un de nou, que és Roundball, que és una marca de roba streetwear. Podeu veure tots els detalls a la nostra pàgina web de l'acord que hem fet amb Roundball, i us recomanem registrar-vos a la seva pàgina web amb el link que hem deixat a la notícia per estar al corrent de totes les novetats d'aquesta nova marca esportiva que no només implica el món del bàsquet, sinó també el món de l'handbol i el món del voleibol. Així que subscriviu-vos a Roundball. I també, per rematar aquest resum setmanal que fem de la Copa Col·legial, doncs mencionar que demà tenim el sorteig per anar a un voluntariat de 2 setmanes amb allotjament inclòs, amb pensió completa inclosa, amb inscripció inclosa, de la Copa Col·legial i Cooperating Volunteers. El sorteig que realitzem demà, dijous, amb tota la gent que s'ha inscrit, que són un munt de gent de totes les seus de Copa Col·legial, i dues d'aquestes persones, pot ser que li toqui algú del barri de Gràcia, veurem, o pot ser que li toqui algú de Corunya, de Sevilla, de Madrid, etc, perquè s'han apuntat absolutament totes les seus, un èxit total, i demà sabem els 2 guanyadors. Així que, bé, seguir gaudint de Copa Col·legial, i ja sabeu, copacolegial.com, copacolegial.com/Barcelona, @copacolegialbcn a Instagram, a TikTok, a YouTube, que estem fent molt bona feina també. Seguim, abraçades.